Malgrat que molts ni s'ho plantegin, el cert és que una de cada 4 persones patiran en algun moment de la seva vida un problema de salut mental. Els altres 3, afortunats, farien bé d'ajudar-les o, si més no, no fer el seu viatge encara més difícil. Amb aquest missatge, la xarxa d'entitats de salut mental de Catalunya, en col·laboració amb Tema B, omple avui el metro d'activitats i experiències vitals que convé escoltar amb atenció, com el cas de la Laura Collado. La seva vida va ser un calvari quan als 16 anys li van diagnosticar trastorn bipolar. Va patir assetjament per part dels seus companys. He tingut que afrontar moltes barreres, no només els estudis, que també em van costar, sinó també el fet que em rebutgessin per tenir una malaltia mental. Però ara, exemple per a molts, treballa com a activista d'Obertament i va d'escola en escola sensibilitzant els alumnes per evitar nous casos d'assetjament. Al costat, en un espai antiestrès, la psicòloga Maria Prats explica tècniques per prevenir l'ansietat i la depressió. Ella mateixa va tenir un trastorn d'ansietat amb agorafòbia en una etapa complicada de la seva vida. Sobretot, diu, cal poder-ho explicar amb naturalitat. Sempre tens aquesta cosa de no ho expliquis, quan vagis a una entrevista de feina intentes evitar dir per què aquests mesos no has fet això, o des de casa, no cal que diguis. I no és així, no cal amagar res. És més, les experiències viscudes poden ajudar altres persones. Ho sap bé la Rosa Garcia, presidenta d'Activament Catalunya. Fa 2 anys que condueix grups d'ajuda mútua a la unitat de psiquiatria de l'Hospital de Sant Pau. Hi participen persones amb problemes de salut mental que estan ingressades. Jo, per exemple, de petita vaig sofrir maltractament dintre de la meva família. Tot això em van crear unes seqüeles que es va convertir en un trastorn mental. Vaig aconseguir normalitzar la meva vida, de fet vaig aconseguir una feina, vaig tenir una parella, soc mare. Elles venen sempre parlant-nos des d'un missatge de l'esperança, des d'un missatge de la recuperació, des d'un missatge de ostres, jo he estat on tu has estat i me n'he sortit i tinc una vida plena. De fet, l'experiència ha estat un èxit i ja hi ha altres centres de salut interessats en imitar-la, com l'Hospital Emili Mira de Santa Coloma de Gramenet.